Català a l'Institut i a la Universitat de Perpinyà. És organitzadora d'activitats culturals i patriòtiques com el Dia de la Memòria Històrica d'Elna o els Focs de Sant Joan del Rosselló. Daniela Grau, en representació de la Catalunya del Nord. M'has de fer un senyal, També he provat d'escurçar, però ha quedat encara un poc llarg. Benvolguts compatriotes de tots els països catalans. D'entrada, vull regraciar la invitació que em permet prendre la paraula, com s'ha dit, en nom de la Catalunya del Nord. Fa exactament 35 anys, enguany, al juliol del 1980, Jaume Farguell, batlle de Berga, va invitar Gilbert Grau i Salvat, aleshores president del Partit Federalista Europeu de Catalunya, Països Catalans, als actes de reivindicació de la Diada Nacionalista al Pi de les Tres Branques. En un llarg Parlament, Grau denuncià la situació colonial patida al nord, formular la reivindicació política màxima de reunificació dels països catalans, ressaltar que la idea nacional, cito, havia de ser recolzada i impulsada per una idea estatal, perquè, cito, ajuda la nació a posseir la seva pròpia imatge, a projectar el que és i serà dins el futur. També encomanar a tots els patriotes presents renovar cada any l'acte en aquest lloc sagrat. L'any següent, invitat de nou als actes on assistiren 7.000 persones al 1981, recalcar que estaven aplegats al Pi era per donar cos i ànima a un moviment nacional amb efectes revolucionaris que trasbalsaran les divisions territorials actuals que sofrim com a nació esquarterada. Precisament aquell any, el 1981, Heribert Barrera clogué la tanda de parlaments afirmant, cito, que malgrat haver aconseguit molts poders sobre gestió, havíem retrocedit en el reconeixement de la nostra identitat com a països catalans i que ens havíem, cito, d'adonar dels nostres errors sense deixar ni un sol moment de lluitar, tant als de dreta com als d'esquerra, i que cap objectiu polític no ha de passar, cito, per damunt de l'objectiu principal que és Catalunya, puix que el futur depèn de nosaltres. Sembla que ho hem aconseguit. Ara, 35 anys més tard, convé recordar aquelles afirmacions en l'etapa crucial que vivim i que marcarà un tombant en l'història de la nació sencera. S'hi sumen també canvis polítics a les Illes i al País Valencià. Els partits polítics han desertat el Pi, però nosaltres, de la societat civil, volem reconduir els compromisos, no des de la perifèria, com diuen, condescendents, els que probablement ens hi volen deixar perquè fan prevaler el marc autonomista o sigui legalista espanyol, sinó d'allà mateix on batega el cor de la nació sencera, ho acabem de sentir, als països catalans on apostem per una república catalana al Principat de Catalunya amb el desig que ens sigui beneficiosa a tots. Per cert, a la Catalunya del Nord la situació colonial ha empitjorat, amb genocidi identitari a marxes forçades, desastre econòmic en el departament més pobre de la regió més pobra de França, amb emigració recurrent dels joves des de fa 60 anys, desmantellament de la classe social més arrelada, la pagesia, creixement exponencial de la immigració de jubilats i joves francesos. El balanç és aclaparador, empobriment endèmic i substitució ètnica de la població catalana. Llibertat, egalitat, fraternitat, un mite que enlluerna encara massa catalans desinformats.
Tanmateix, tenim una esperança que evidenciarem el 29 d'agost en el marc del desè i darrer acte de la campanya reivindicativa planificada per l'ANC abans del 27S. A Ceret, capital del Vallespí, palesarem l'anhel de regeneració democràtica i divulgarem als nostres conciutadans el lema següent: amb la República Catalana hi guanyem tots. Lema concret, convincent i esperançador. Que el proper estat sigui una república és un argument contundent i irrebatible a França i a Europa. No pot tenir detractors. Que sortirem al nord beneficiats per la creació de l'estat català independent serà realitat si el futur govern no empenyora la Catalunya del nord a França per tal de desempallegar-se d'Espanya, com tantes vegades va passar en la nostra tràgica història de nació esquarterada entre dos estats colonitzadors sempre units en contra nostra. Em sap greu d'haver de queixar-me, com el company Biel. Vam poder constatar en les commemoracions del tricentenari la voluntat d'ocultar la Catalunya del nord, excloent-la del conjunt dels països catalans. No s'ha difós que l'enrocament de Catalunya va començar el 1659 i no el 1707 al Mansa. Amb l'annexió dels comtats del nord pel Borbó Lluís XIV, facilitant la conquesta posterior de la resta dels territoris. Francesc Macià anomenava Felip V el rei boixí. Vam tenir dos reis boixins, l'avi i el net, un a França i l'altre a Espanya. No s'ha divulgat tampoc que els països catalans no s'emmarquen des de sempre dins les actuals fronteres de l'estat espanyol. S'ha ocultat la feroç repressió i la resistència dels herois nacionals del nord, els angelets de la terra, qui morien també per Catalunya. Sort que hi ha entitats que permeten restablir veritats i que coratjosos connacionals, com el poeta i historiador mallorquí en Bartomeu Mestre Balucha, gosen dir-les. Qui ens va ajudar el 2008 a lluitar contra el braç dret de Lluís XIV, Vauban, el qui va presidir el botxí de Xàtiva d'Asfeld? Doncs va ser el mateix Vauban nomenat per Lluís XIV abans d'anomenar d'Asfeld botxí, me permeto d'insistir-hi, de Xàtiva. Qui ho diu? Acabem d'assabentar-nos, també més greu perquè hi ha l'actualitat. Acabem d'assabentar-nos que el 18 de juny va tenir un col·loqui titulat Catalunya i França mirades creuades al Museu d'Història de Catalunya, amb la participació d'un historiador famós del Principat, del delegat del govern de la Generalitat de Catalunya a París i d'una sola francesa, de fet, una catalana del nord amb càrrec polític. Ni el programa, ni els títols de les comunicacions no al·ludeixen en cap moment a l'existència de resistències seculars per mantenir la catalanitat al nord. Es diu en la presentació que les relacions amb França, cito, han acabat per tenir uns sòlids lligams de tota mena, que aquests vincles seculars, lluny de perdre intensitat, continuen condicionant l'ara i el demà dels nostres pobles. Imagineu un col·loqui semblant a Perpinyà, exaltant les mirades creuades de Catalunya del nord amb Espanya, en el moment històric que vivim, no es percebria com a provocació o traïdoria? Els concertadors de la jornada, també patrocinada per l'Associació d'Amistat Catalano-Francesa, de la qual desconeixem l'existència,
no podien haver ignorat les afirmacions anticatalanes del cònsol espanyol a Perpinyà, que va demanar canviar la marca turística de Perpinyà, la catalana, parlar de Perpinyà, la francesa, per atreure millor el turisme espanyol. Hi va haver una llau de protestes. Suposem, doncs, que amb aquell col·loqui es va voler calmar el joc, amansir França per guanyar-se'n els favors, tot esperant el suport incondicional en l'obtenció de la independència. El 2015, aprofitant les esperances que generen la proclamació i el reconeixement internacional de la República Catalana, expressem la reivindicació que el futur govern de la República Catalana independent es comprometi a trencar amb la política tradicional d'afalagament i supeditació a França i a fer respectar els nostres drets nacionals en cada un dels països catalans. Acabo. El 1906, en Prat de la Riba va escriure a la Veu de Catalunya que, cito, del gran arbre de la pàtria catalana se'n varen fer 3 plançons més febles, més vincladissos, més oberts a l'acció destructora de les influències forasteres. Quasi 100 anys després, nosaltres, els plançons, confiem en la potència regeneradora de l'arbre. Moltes gràcies. Visca la República Catalana, perquè la pròxima lluita és per la República Confederal Catalana.